ens adormírem en un món i despertàrem en un altre. De sobte, Disney s'ha quedat sense màgia. París ja no és romàntic. Nova York ara ja dorm. La murada xinesa ja no és una fortalesa. I la Meca està buida. Abraçades i besades, de sobte se convertiren en armes. I no visitar a pares i amics se converteixen en un acte d'amor. De sobte et dones compte que el poder, la bellesa i el doblès no valen res. I no poden aconseguir-te l'oxigen que necessites per viure. El món segueix la seva vida. I és vell. Sols posa els humans en gàbies. Crec que la Terra ens està enviant un missatge. Que no som indispensables en el món. L'aire, la terra, l'aigua i el cel, sense nosaltres, estan bé. I la Terra ens diu, quan torneu, recordeu que sou els meus convidats, no els meus amos.